Avui volem saber quina és la vostra millor frase per lligar. Torna-ho a fer. Avui volem saber quina és la vostra millor frase per lligar. Et pots casar amb mi, sisplau? És per un treball de classe. No eres de Noruega, però passaria la vida en tu nòrdico. Vols una canya? Ojalá fueses huerto para plantarte mi nabo. Aquesta és boníssima. Cap, no lligo mai. Frase del Bru Esteve. Tengo un nudo en la barriga. Me desnudes? Voldria ser mosquit per estar en el teu cap tota la nit. També et podries dir migranya. No sóc en Bob, però si vols, podem fer manetes. Com es nota que tiro d'stickers, eh? Vols follar amb mi, Long? Per què et dutxes amb sabó i no amb mi? Deixa'm tastar racons del teu cos nu. Això no era una cançó de Catarres? Per tu trenco ponts d'hidrogen. Però molt heavy. Punt i digo si més lío. Punt. Saps quan pesa un os polar? Lo suficient per trencar un gel. Per cert, hola, em dic Long. I tu? Tomàs Molina. Targeta groga. Per què? Perquè em fas falta. Ni crack ni coca. Tu beso sí que me col·loca. Hola, moza. Tengo tierras. Jo sóc més de números que de lletres. Parlant de números, em dones el teu? I per demà volem saber una història trista, no. I per demà volem que us expliqueu coses. Per demà volem que ens expliqueu una història trista. I per demà volem que ens expliqueu una història trista amb només quatre paraules. Per exemple, gos mort, restaurant xinès.